Can we go back? This is the moment. Tonight is the night. We'll fight till it's over. So we put our hands up. Al costat d'Itàlia i de Suïssa i envoltada de muntanyes, les protagonistes d'avui viuen en una localització privilegiada. Estem a França. Like the ceiling can hold. Benvingudes i benvinguts a Grenoble. They call me Stacy, they call me her. El seu telefèric, inaugurat l'any 1934, és una de les icones d'esta ciutat. That's not my name, that's not my name. They call me Quiet Girl. Un exemple mundial de qualitat de vida i sostenibilitat. That's not my name. De fet, Grenoble és la capital verda europea del 2022. Durant dècades són molts els presidents de la República que van estiuejar ací, en el majestuós Castell de Visil. Si hi ha alguna cosa que viuen amb intensitat, és un partit d'hoquei. Avui tindrem música, festa i molta tensió. És una lluita sobre el gel, però també entre les aficions! Durant 6 mesos de l'any, els nostres valencians fan esquí a les portes dels Alps. Las dos cantan con el corazón, ayudan a que brille limpio el Amants dels gossos i de la natura, este és el vostre programa. Arranca Valencians al món, Grenoble!